envoltada d'un misteri, és un gran secret. Anem-la a agafar, la bola del drac. Entre tots els misteris el més divertit és un món d'encís, un país encantat on contents tots nosaltres ara hi farem cap. Amb moltes coses precioses ara ens podrem transformar, travessar l'espai en un núvol i així poder viatjar. L'aventura comença ara, anem-la a buscar. Anem. Anirem per mars i muntanyes i per tot l'univers, intentant aconseguir la bola d'un drac meravellós. I així la bola del drac per fi serà nostra. Intentem-ho sense cap por, units a Goku no hi ha cap perill. Els meus cops i el meu Kamehameha a tots impressionen sempre, ara ho veureu. Anem-la a caçar, la bola del drac, ens durà la sort, no es pot escapar. Anem-la a trobar, la bola del drac, serà per a nosaltres si allarguem la mà. És un món d'encís, un país encantat, on contents tots nosaltres ara hi farem cap.